El dia 6. Sí. Perquè la mena. Per al lloc, la directa és més. Més paper. Més disseny, més investigació, més periodisme. Nova revista de la directa, ara, cada mes. Senyores i senyors, benvingudes a Més és Més, amb Pere Albero i Sara Borrella. Teniu nou barris. Com esteu? Moltes gràcies. Com esteu? Sí? Molt bé. Amb ganes? Vinga. Moltes gràcies a totes per haver vingut, no? A les que veniu del nord, a les que veniu del sud, d'aquest sud que, bueno, nosaltres també li diem nord, no? Perquè a l'hora i a la veritat, en el marc de la directa, el sud també és el nord. Total, del sud del sud dels Països Catalans i del nord també dels Països Catalans. Un fort aplaudiment també per qui ha vingut des d'algun barri d'aquesta ciutat, per l'Ateneu Popular de Nou Barris, que fa sobretot que la gent de Barcelona surti del seu barri, perquè una altra cosa no, però aquí, en aquesta ciutat, som molt barrionaristes, i bueno, aquí ens sentim a Nou Barris sempre una mica exploradors i exploradores. No? Sempre és una mica això, però bueno... És un any més, aquí. Un any més. Molt bé, jo us he de confessar una cosa. O sigui, jo estic una mica nerviosa. Jo? Atacada. Això d'estar aquí davant, de molta gent. O sigui, sou una bona colla, saps? Ens han enganyat bastant. Però, o sigui, enganyades... No, perquè és que, de sobte, una trucadeta de l'Estela, de la Mimi i tal. Bueno, què voleu presentar, aquest show, no? I tu així, dius, hombre, claro que sí. Home, clar, per la, per la militància, claro que sí. Nosaltres, a tope. Bueno, i jo pensava, jo no sé tu, però jo pensava que era sortir aquí, venir, clar. Quatre cosetes, jo no? Jo dic, hacer una coseta senzilleta, poc protocolo, no, nada de perifollo. Però no, això ho he d'aguantar una bona estona. No. És així. A tope. Bueno, bueno, perquè a més, després d'estar aguantant la directa amb tants anys a militància periodística, nosaltres no ens anàvem a baixar del carro. Sí, i la veritat que bueno, hem volgut innovar i mos hem lluit també, amb aquest format. Hem volgut innovar. Ja podíem haver fet un tuit, bueno, un Reels, bueno, un TikTok, una coseta aixina un poc més sí, assequible. O jo que sé, una eina d'aquestes, la governança participativa, digital, no sé què, que està molt de moda ara en aquesta ciutat, no? Que ara tothom l'utilitza això, no? I jo què sé, o sigui, que jo dic, xica, això no és innovar, això no és innovar. Un programa digne, no?, dels Estats Units. Des dels Estats Units, el enemigo, cariño, és que esto és molt fort, eh? Poco se comenta, poco se habla, este formato capitalista a tope. Sí, perquè a veure, on queden els nostres passats ocupes? On queden? Guerrilleros, pamfletaris, o sigui... El que hem de fer per la militància, tia. El que hem de fer, tia. Per la militància. Bueno, pues aquí estem, ja està. A veure, anem a parlar d'un tema molt important. On és, o sigui, un tema un poquito tabú, però no passa res. On és la joventut, el jovent de la directa? O sigui, no cola. Porque, escolta, o sigui, esto jo ja veig no les vostres cares i ja no cola, penya. Porteu 10 anys, bueno, què dic 10 anys, tia? Les joves. 25 anys, no? Dient som joves. Les mateixes que són joves. O sigui, sí. No cola, és que no cola, penya, no cola. Però qui d'aquí bueno té menys de 20 anys? Sisplau, que aixequi la mà, per favor. Ningú? Ningú. Menys de 20 anys? Menys de 20 anys? Una persona. Una bravo persona. Un fort aplaudiment. Tenim relleu. Persona, sisplau. Tenim relleu. Vale, penya, no estem bé.
Però bueno, però no estem bé, però filles, bueno, som filles i som netes del diari del diumenge. I exacte, per això estem presentant avui aquesta nova directa en paper, més és més, amb reportatges en profunditat, amb investigacions més reposades. Efectivament. I no volem deixar tampoc de fer periodisme crític que apunte als poders que perpetuen i apuntalen les injustícies socials i poder posar el focus en les ombres i els marges que la resta de mitjans hegemònics deixen a banda. És a dir, ens fem grans, però mantenim la mateixa essència. Bueno, i és que són moltíssims els motius que ens han fet arribar fins aquí avui. Per una banda, tenim tots els costos elevats que suposa imprimir en paper, que cada cop, com ho sabem, són més grans, no?, i són més alts. Per altra banda, també el ritme d'haver de fer reportatges en profunditat cada 15 dies, de manera reposada, de manera rigorosa, no? I per últim també, i ara em posaré una miqueta poètica, aquesta posta ferma i segura pel paper, perquè el paper és tacte, perquè el paper és olor. Per la seva perdurabilitat en el temps, el paper ens permet publicar investigacions, infografies, fotografies, il·lustracions, dades, entrevistes que perduren perquè som tinta, perquè som pólvora i ho fem tot amb una maquetació cada cop més moderna i més atractiva. Molt bé. Molt bé, tia. Doncs sí, avui ja estem aquí, presentem aquest nou paper que passa de 32 a 62 pàgines, o sigui, el doble. Perquè, vale, mensual, però el doble. O sigui, que canvia de disseny, que ens ha fet també pensar aquestes seccions i, per tant, també les apostes periodístiques. Però bueno, abans de començar el que seria presentar el paper en si, anem a presentar esta meravellosa banda que ens acompanya, que fa que això siga un super show. Un fort aplaudiment. Què tal, com esteu? La banda, a veure si ho diem bé definitivament. Vinga, va. La banda s'anomena Delicates. Perfecte, està quasi, quasi. Lo tengo, lo tenemos, maravilloso. Vale, ho tenim. I res, pues bueno, com és això que heu acabat aquí, Delicates? Mira, estem la mar de contentes de ser aquí, la veritat. Ens estrenem en aquest format de Late Show Night, així, del que sigui. I aviam què tal, però no sé, hem acabat aquí de rebote i com, bueno, i així és com passen les millors coses també, així que gràcies a vosaltres per convidar-nos. A vosaltres per venir. La veritat que feu que això siga elegant i xulíssim, la veritat. Bueno, és que no té culo. Verdadero bien. I res, pues bueno, mos han dit que esteu treballant en un nou disc, en un nou tema. Expliqueu-nos alguna coseta més. Afirmatiu, sí. Traurem un disc que es diu Fef Avenue, d'aquí un parellet de mesos aproximadament. Gravat a Water Road Records, mesclat pel Roger Santa Eugènia a Nova Records. Un superplaer treballar amb tots aquests músics d'aquí, si us plau, que és un increïble. Molt cracs. I res, venen concerts, venen coses, i dins d'aquest estil que fem, que és a les cajas, que ja costa una mica trobar un circuit, doncs res, estem aquí donant la cara i el que faci falta. Molt bé. I... I una pregunta una miqueta controvertida. Sí, aquesta pregunta, bueno, aquesta pregunta, prepareu-se. L'havien de fer. Ens sap greu, però l'havien de fer, aquesta pregunta. Què passa en les dones i les persones no binàries en este grup? Què passa? Què passa? Targeta vermella, directa cap a casa i ens hem de pensar coses, però bueno, hem sortit d'una pandèmia que també ha sigut molt difícil, ens hem trobat i aixecar un projecte també costa, però evidentment estem més que apuntats a sumar, tenim també més noies que han de venir i coses, i res, o sigui, dintre d'aquesta pregunta és, clar que sí, és el que hi ha. Bueno, doncs pues moltíssimes gràcies per estar ací, per fer-nos gaudir de la vostra música i esperem i seguir. Moltes gràcies. Bueno, i ara sí que sí, Tere, ara sí que sí. Benvingudes a Més és Més, l'acte de presentació en format Late Night Show del nou paper de la directa. Bé,
comencem amb el primer bloc del programa, una de les seccions que més defineixen la directa, el Sota Focus. El Sota Focus és el reportatge d'obertura i de portada. Serà un tema monogràfic en un ventall molt més ampli de gèneres periodístics, és a dir, podreu trobar entrevistes curtes, cròniques, infografies, fotoreportatges... Amb el Sota Focus el que volem és aprofundir més en el perfil d'investigació, mirant també que s'abordin temes inèdits. I podem agafar un exemple en aquest mensual que es va publicar el 2 de maig. Per a fer-ho, millor convidem abans als periodistes, a un dels periodistes que ha estat coordinant el tema i seguit una de les veus que també surt al reportatge. Un aplaudiment per a Jesús Rodríguez, Iguala, Eixas. Bravo! Bona nit, Jesús. Bona nit. Bona nit. Bona nit, bona nit. Com esteu? Gràcies per convidar-nos. Molt bé. Sí? Que bé. Molt bé. Doncs... Ah, primer de tot, que es m'oblidava. Aquesta primera directa mensual és una portada del Gaisca. Pagona Barraga, crec que ho he dit bé, Gaisca. Una salutació des d'aquí, perquè ha fet aquesta superbonica portada amb el titular que es diu Qui es lucra amb el mite dels carrers insegurs. Moltes gràcies per aquest disseny tan preciós. I ara sí, comencem amb l'entrevista amb Jesús, amb Wala. Aquest reportatge tracta sobre el negoci vinculat amb la sensació d'inseguretat, és a dir, el negoci de la seguretat relacionada amb alguns barris o municipis on la inseguretat és un gran tema, no? Amb el que es fa també, sobretot, perquè com hem pogut llegir, joc polític i també negoci monetari. Sí. Wala, tu ets membre de l'Associació de Veïns i Veïnes del barri de la Florida, en l'Hospitalet. En un dels articles del Sota Focus, una crònica de la Gemma García, s'explica l'increment dels dispositius policials a l'Hospitalet i es fa evident un contrast entre la sensació d'inseguretat, que és alta, i les infraccions penals registrades, que no han variat entre 2019 i 2022. A l'article indiques que la presència policial és força habitual i que sovint us trobeu amb identificacions de perfil racial. Com es viu aquest desplegament en una mesura per combatre la inseguretat? Doncs, aviam, com comentàveu vosaltres al principi, al final el que es fa és iniciar un discurs per a poder justificar certes actuacions i sobretot despesa de monetària, no? De pressupostos. Com es viu? Doncs hi ha dues vertents, no? Diríem, no tots els veïns ho viuen igual. Hi ha una part del veïnat que òbviament té una sensació de seguretat més elevada amb la presència policial, però no deixa de ser una sensació, no deixa de ser un imaginari que tu et fas perquè hi ha un policia allà. No, com diuen les dades, no hi ha un canvi real a nivell de delictes o de situacions que necessitin la presència policial. I d'altra banda, una altra part del veïnat acaba sentint-se amb una inseguretat més elevada i ja no és només una sensació. Per què? Perquè arriben les identificacions racials i aleatòries, que moltes vegades són justificades com a prevenció de delictes, però no estàs prevenint el delicte, perquè estàs identificant a persones que a priori no estaven cometent cap delicte i en un altre lloc on no hi ha cap policia s'està cometent algun acte que probablement sí que necessita de la seva presència. Llavors, és com un arma de doble fil amb el que es justifica i se li dona veu a discursos una miqueta més d'ideologies polítiques, doncs potser com es definirien, de dretes o no sé cap a quin bàndol anirien, però el que fan és com validar un discurs que estigmatitza, criminalitza i segrega totalment al veïnat. Val. Perquè, Jesús, quan parlem de negoci amb la seguretat als barris, de què parlem exactament? De presència policial, d'inversió en sistemes de videovigilància o en quines altres estratègies vinculades a l'ordre públic? Mireu, en relació a això, jo crec que hi ha un exemple que tothom alguna vegada ha sentit, que és allò de que cada vegada que Securitas Direct comença a fer una campanya de promoció de les seves alarmes, s'incrementen els robatoris al barri on s'està desplegant aquell equip de comercials
d'aquesta nova campanya. Això probablement no sigui sempre veritat, però sí que ens explica una mica com funciona la seguretat privada, que en moltes ocasions, i tal com expliquem en el reportatge, un reportatge que per cert ha coordinat i ha redactat la Nora Miralles, que avui no pot estar amb nosaltres, darrere d'aquestes empreses precisament el que hi ha són comandaments de la policia en excedència i que han passat al sector privat. És a dir, que a partir de tota la seva experiència i el coneixement que tenen sobre la percepció de seguretat o inseguretat que tenen els veïns, proposen en els ajuntaments implementar plans de seguretat amb la instal·lació de càmeres de videovigilància, detecció per elements facials o corporals, detecció de matrícules, que són tota una sèrie de negocis on s'hi suma ara el tema dels drons, que sobrevolen la quotidianitat dels barris, d'alguns barris, no de tots, com deia molt bé la Wala, doncs, hi ha barris on hi ha més estigmatització i aquests comandaments de policia que passen al sector privat, aquestes portes giratòries, tenen un impacte sobre com s'aplica la seguretat esbiaixadament en relació a uns veïns i no a uns altres. No? I és el que expliquem en aquest reportatge, no? Aquestes portes giratòries, aquestes empreses que tenen els tractes amb els ajuntaments, precisament ara que estem en precampanya electoral, doncs com s'articula aquest negoci de les empreses privades. Fem un rànquing i expliquem quines són les empreses que actualment estan licitant i presentant-se en aquestes convocatòries públiques dels ajuntaments i quins són els comandaments i excomandaments de policia que lideren les empreses. Val, i per les veïnes, quins serien els riscos d'aquestes estratègies? Per les veïnes, els riscos que comporten és, per exemple, en el cas de les persones que es troben en situació irregular de documentació, el fet de tenir una identificació ja genera un antecedent policial. Això incrementa la improbabilitat de que no obtinguis la teva documentació reglada. I el que comentàvem el Jesús abans de començar, és el fet de que hi ha problemàtiques que s'estableixen o s'han decidit abordar des d'una perspectiva de aquest barri té aquesta problemàtica, quan realment són problemes socials que van molt més enllà de la frontera del barri. No? I és el que s'ha de treballar. O sigui, políticament i des de la vertent d'intentar trobar solucions a les inseguretats, s'ha de treballar des d'una perspectiva social genèrica, no només d'aquest barri, perquè bueno, en el cas de la Florida ha comportat a que es generin grups de dretes que creuen que tenen potestat per a poder parlar de qualsevol manera a qui vulguin i menysprear altres persones que no són iguals a elles. No? Llavors, el que es genera és dos bàndols que no existeixen realment, perquè a l'hora de la veritat ni hi ha més seguretat ni l'altre és el teu enemic. Llavors, pues, això. Val, i des dels barris i el múscul veïnal, quines accions es plantegen per fer més vivibles, no? perquè siguin més vivibles per tothom? Quines són les accions principals? El més important jo crec que és el compartir espais, per començar. Des de l'Associació de Veïns i Veïnes, amb col·laboració amb altres entitats, com és la Fundació Mujeres Unides Entre Tierras i altres entitats que treballen al territori, es va generar, per exemple, un espai que es diu l'Escuelita Jurídica. I allà els veïns i veïnes es troben per compartir problemàtiques que tenen o curiositats, dubtes que tu puguis tenir, compartir-les no des d'una perspectiva de vaig a l'advocat, em dona la resposta i me'n vaig a casa, sinó que jo pugui transmetre aquesta informació també i adquirir, o sigui, no només tenir la solució de la resposta a la meva problemàtica, sinó jo saber quin és el procediment per compartir-ho amb altres veïns i veïnes. Aquesta per una banda. I després el replantejar-nos què és la seguretat per nosaltres, on ens sentim segurs, quan ens sentim segurs. No només el fet de que hi hagi delictes o un robatori o que la gent robi mòbils, no està bé, però tampoc està bé que la gent no tingui on viure o no tingui què menjar. I això també genera inseguretat. De fet,
genera molta més inseguretat. Llavors, doncs, crear espais on poder compartir les informacions i les experiències que tenim totes en comú. Molt bé. Molt bé, sí, bueno, i gràcies a tu, Jesús, que també ho havies recordat, no?, que aquest reportatge és una peça de la Nora, de Nora Miralles, i això, no?, que centra en que la seguretat també ha passat a ser un nicho de negoci extremadament lucratiu, concentrat sobretot en una desena d'empreses que els darrers 5 anys han obtingut només a Catalunya, no?, més de 12 milions d'euros en contractes amb ajuntaments i consells comarcals. Aleshores... Això ha passat de manera molt invisible per la ciutadania i sobretot a partir de la pandèmia. Clar. És a dir, es van implementar tota una sèrie de negocis relacionats amb el confinament en l'àmbit de la seguretat privada i de la seguretat pública dels cossos policials que després s'han normalitzat. No hi ha hagut cap debat sobre el fet de si les policies locals poden utilitzar drons que sobrevolen els nostres caps i no sabem què estan gravant o quan estan gravant, com s'emmagatzemen aquestes imatges i com s'utilitzen totes aquelles dades biomètriques i personals i de les nostres matrícules que s'emmagatzemen en servidors policials i que no està molt clar per què es fan servir, quan es destrueixen i tot això, tota aquesta recollida de dades, com explica molt bé la Nora en el reportatge, doncs genera moltes vulneracions de drets fonamentals perquè la recollida tampoc és genèrica de tota la població, sinó que hi ha subgrups dintre de la població dels quals es recullen més dades que d'altres grups i al final s'acaba generant, hi ha una sèrie de programes informàtics que ara estan introduint les policies locals que alerten dels punts calents i aquests punts calents que apareixen en el mapa d'aquest programari policial salten quan s'introdueixen una sèrie de paràmetres. Si aquests paràmetres són esbiaixats, doncs acaba passant que el barri de la Florida o altres barris de l'àrea metropolitana de Barcelona contínuament són punts calents que necessiten de més presència policial. I això és un bucle que es retroalimenta i acaba generant zones de molta pressió i de molts abusos de la policia i, en canvi, d'altres... que em fa gràcia quan es fa servir el concepte del no-go zone, de zones on la policia no entra, doncs hi ha zones on la policia no entra que no són precisament barris estigmatitzats o precaritzats, sinó que són altres barris amb molt poder adquisitiu i això també són zones on la policia no entra. No? Per tant, hi ha una forma de llegir i d'explicar la realitat que hem d'anar molt en compte perquè ens pot produir doncs, vulneracions i atacs a una part de la població. No? Total, molt d'acord, molt d'acord. I per últim una pregunta, així molt ràpida els dos. Per què creieu que és important que la Directa faci aquest tipus de reportatges i periodisme d'investigació? Bueno, molt breument. Molt què vols que t'expliqui? Vull un highlight. És evident, Jesús. Si no ho fa la Directa no ho farà ningú. Clar, sabeu qui són els periodistes que tracten aquests temes en la resta de mitjans de comunicació o en la majoria de mitjans de comunicació que treballen en l'àmbit de la policia o dels temes judicials, clar, la majoria d'aquests periodistes són persones que tenen una dependència absoluta en relació al cos policial perquè els hi passen totes les filtracions de temes que acabaran publicant. I, per tant, l'agenda de publicació de molts periodistes té a veure amb el cos policial. Si aquests periodistes són crítics o expliquen qüestions que el cos policial o a certs comandaments o a certs sindicats de la policia no els interessen, doncs els hi acabaran tallant l'aixeta de les filtracions i es quedaran sense feina. Per tant, és una història que s'acaba retroalimentant i que fa que certes temàtiques siguin tabú dintre de les redaccions de molts mitjans de comunicació. No es poden tractar aquestes temàtiques per una dinàmica de funcionament intern i al final nosaltres agafem la responsabilitat de posar això sota focus nostre per poder mostrar les realitats invisibilitzades en molts mitjans per raons polítiques, per raons corporatives o per raons mercantils de les empreses interessades en aquests sectors. No? Molt bé. Vols afegir alguna cosa? Molt bé. Doncs moltes gràcies, no?, a tots els dos per haver estat aquí. Tenim una nit molt llarga i ens agradaria seguir parlant amb vosaltres, però hem de continuar. Gràcies. Thank you.
entrevista, no? Molt bé. Sempre és un plaer aprendre coses amb la directa. Els mitjans de comunicació generen un discurs i una perspectiva que sovint és esbiaixada, com bé han dit el Jesús i la Wala, no? Perquè els poders s'han encarregat bastant, no?, d'aquest control dels mitjans de comunicació, no? O també hi juguen altres fenòmens, no?, com per exemple el tema dels algoritmes a les xarxes socials. Total. Per això és molt important democratitzar la informació per generar aquesta autonomia personal i aquest empoderament col·lectiu. I amb això la directa ens ajuda una estona, la veritat. Tota la raó, tia, però sí. Una cosa. Què? A tu no et passa a voltes que tu quan arribes a casa passes un muntó d'obrir la directa? No? Com que la veus ahir i dius, buah, tio, no. Oi no? A veure, què vols dir, això? Tia, doncs, mira, jo a voltes penso... Vols dir, perquè, mira, o sigui, és preciós el disseny. Està xula, eh? Està xula, però jo a voltes vale. Dic... Mira, vas tot el dia de puto culo, no? Acabes de currar, estàs cansada, tens, jo què sé, tot per recollir, 2.000 coses, l'ànima als peus, ja no et dona la vida per més? No. I tu dius, ara me voy a poner jo a leer la directa, que va explicar-me a mi ara com està la vida de fatal? I per donar-me compte que les meves misèries són de burguesa i que estic jo patint per coses que no són transcendentals, dic, otro dia, otro dia. Ja, a veure, o sigui, jo què sé, aquí hi ha molta gent i tal, però és veritat. A veure, aprofite que no m'escoltarà ningú per a contar-te, Cari. Ho pensa tothom, i per això, i per això, i per això, passem de quincenada mensual. Bravo, venga! Perquè així no us heu de deprimir 15, cada 15 dies al mes. Dos vegades al mes deprimides. No, només ja una, amb una ja prou. Vale? Però, a veure, a veure, a veure, a veure. Igual ens estem passant una mica, no? Potser, tot i que és un pensament que tothom... És deberes. Cap, és deberes, però amb la nova directa donem molta més importància i ampliem encara més aquesta secció, bueno, una de les seccions, no, de la directa, que després parlarem d'ella, que què fa? Enfocar altres maneres de viure diferents realitats, de portar a la pràctica els models que s'escapen de lògiques mercantilistes i que es construeixen sobre la base d'allò col·lectiu, de transformació, de lluita, de cura amb l'entorn. Creiem molt important fer aquesta aposta política i no només ho diem nosaltres. O sigui, no només ho diem nosaltres, eh? També ho diu la Patricia Dopazo, de la revista Soberania Alimentària, una revista molt amiga de la directa que es dedica des de fa molt temps a escriure sobre decreixement, sostenibilitat i territori. Per què és important fer un periodisme crític amb el sistema capitalista i que parli de decreixement? Això vol dir, en primer lloc, que els mitjans de comunicació que fan això són conscients de la realitat que tenim al voltant. No? Són conscients també de la seva capacitat d'afectar aquesta realitat i transformar-la. No és fàcil fer aquest tipus de periodisme quan el que tens al voltant és un tipus de mitjans de comunicació que estan prioritzant el vessant econòmic més que el seu vessant social. I això suposa inventar noves formes i noves estratègies per a sostindre el projecte econòmicament. La seva capacitat de transformar l'imaginari nostre, no? De transformar, de generar i crear noves mirades, noves prioritats i nous referents. No? Pense que això és un paper clau, no? De qualsevol projecte comunicatiu i mitjà de comunicació. Molt bé, doncs ja ho deia la Patricia. Ja ho deia. I amb ella donem pas a explicar una miqueta, no?, este segon bloc que s'anomena Sobiranies i pretén donar un espai, pues, a l'anàlisi... pretén donar un espai a analitzar, així era millor... Això ja hablaremos després. Això després sí, parlarem, sí. Que es pretén donar espai a analitzar què falla en aquest model econòmic de producció, alimentació o salut hegemònics dintre del paradigma capitalista. I a més, bueno, també pues, visibilitzar, no?, noves iniciatives, com ja deies tu abans, col·lectives individuals que es basen en el desenvolupament més sostenible, el respecte de l'entorn humà i natural. I bueno, dintre del Sobiranies, ara hem fet unes coses supermodernes. És la pera. I dintre d'una secció tenim més seccions, com per exemple Fórmules, que parla de la ciència, ui, o de creixement, no?, que fem un poquet d'un espai pues, de crítica, d'anàlisi, una qüestió així a més... Sostenible, de creixement, no sé què... Vale. O, per exemple, el rebost. El rebost. Parlarem de receptes de cuina, de productes de temporada... M'agraden molt els namings. A tope.
Tot molt bé. Quina creus que serà la subsecció d'aquestes que més li agrada a la Patricia Dopazo? Doncs jo no ho sé, però a mi la que més m'ha agradat és el fórmules, perquè a més he après una cosa molt forta. Vull dir, tu sabies que els arbres es comuniquen entre ells? Jo no. Algo m'havia comentat no, el Lluís. I que es comparteixen recursos entre idea. Ells? És fortíssim. És fortíssim. Jo no ho sabia. I això m'ho ha dit el fórmules. Ah, pensava que dius, m'ho ha dit el Google. No, m'ho ha dit el fórmules. Vinga, doncs pues anem a veure què diu la Patricia. Vull dir que potser és la que més m'ha volat a mi és aquesta. I llavors potser la Patricia també. Bueno, anem a veure què diu. Anem a veure què diu. Bé, com a part de la revista Sobirania Alimentària, que tenim una aliança amb la Directa des de fa molt de temps, em sembla fantàstic que hi hagi una subsecció dins de Sobiranies que parla de cuina. Avui en dia, tal com es presenta el sistema capitalista a l'alimentació, és dominació. Però amb un acte tan senzill com cuinar, podem trencar amb això. Cuinar és connexió, no?, amb la terra, és connexió amb el territori, és saber per què estàs gastant un ingredient o un altre. No? És també ser conscient de tot el que n'hi ha darrere, no?, tot el que ha passat per a que tu puguis tindre això, no?, les persones que han estat involucrades en això i la importància que té el seu treball. També, d'alguna manera, estem connectant i estem invocant a les persones que ens han ensenyat, no?, a gastar això, no?, a gastar aquest ingredient, a cuinar aquest plat. No? I moltes voltes són persones que no estan, no?, que ja no estan. Fer servir les mans, fer servir el foc, la creativitat, no?, els sentits, experimentar, gaudir, no?, i tot això per a mi vol dir sobirania, no?, al final. Això, sobirania és resistència i és alegria, no?, i al final cuinar són aquestes coses, no?, sobirania, resistència i alegria. Bueno, a mi m'ha entrat gana, la veritat. Sí. És que jo el que pense és que la Directa podria ser un article per al Sobiranies, saps? Però quedaria bastant mal, no?, això de tanta autorreferencialitat. Massa, sí, massa. Massa. Sí. Però bueno, és que és veritat, des del 2006 portem publicats més de centenars, milers, diria, no?, de reportatges, articles, vídeos, fotogaleries, portades, infografies, il·lustracions. I és que, bueno, esperem que hagin generat en totes i cadascuna de les lectores una xicoteta espurna de canvi, no?, que hagin sentit eixe motor per activar sí. les coses, per a canviar-ho tot, la veritat. Com per exemple, quan al juny del 2020, no?, es va publicar l'article del projecte del Maestrat dels Ports, on una fundació dels Estats Units volia introduir espècies salvatges per activar el turisme, ahí es va. I gràcies a l'article de la Directa i a la lluita veïnal, el juliol del 2020, la Fundació Global Nature va anunciar que renunciava a la introducció d'aquestes espècies en la comarca dels Ports, perquè clar, és que si no, aguarda. No, i amb aquest reportatge va ser molt pepino, molt pepino. Mm-hmm. I és que aconseguir dades no és fàcil, menys també quan el que busques està en mans d'un dels majors fons d'inversió del món. Tot així, a l'abril de 2022, destapem l'imperi immobiliari de Blackstone a Catalunya. És un tenidor que, com sabeu, controla una teranyina de societats filials, pisos de llogar a l'estat espanyol. A Catalunya, concretament, es concentra en 5.550 i és el 73% dels quals estan buits, segons aquest registre també de la Generalitat. I el mateix també van fer amb la radiografia dels pisos acumulats per grans tenidors a Castelló. I l'empresa de líquids vegetals S.A., també coneguda, no?, com el Jo Soy, que no li va fer molta gràcia que el 2020 es publicaré. No compreu Jo Soy, penya, Jo no soy. No, jo no soy. Que no li va fer gràcia que es publicara que volien perforar 28 pous, no?, per treure aigua en zones naturals i protegides que s'extraien de la fàbrica de Viladrau. Total. I des dels nostres principis antifeixistes també hem desemmascarat l'extrema dreta, com per exemple quan van publicar que els neonazis d'Espanya 2000 i Bastión Frontal intentaven ressuscitar els ultrallomos del València Club de Futbol. I el 2018 també vam explicar que darrere dels escamots que arrencaven llaços grocs i simbologia independentista s'amagava la mateixa extrema dreta de sempre, o sigui, la de sempre. I també hem publicat reportatges sobre el consum alimentari o de la indústria de l'alimentació, indicant que a Osona hi ha 5 porcs per persona i que es concentren moltíssimes macrogranges i que l'alimentació d'aquesta superproducció de porcs
ve de soja del Brasil que està deforestant del aquest territori. I també l'aerografia del sector pesquer als Països Catalans o, per exemple, la fortuna dels Martí Navarro a costa de l'explotació i la precarietat de les agricultores de taronges. I també cal ser crítics amb el discurs que ens venen les grans superfícies de supermercats i prendre consciència i responsabilitat del nostre consum. Sí. Durant 17 anys mai hem deixat d'anunciar casos d'abús i repressió policial als Països Catalans i a tot arreu. El cas del 4F, Esther Quintana, Juan Andrés Benítez, Brian Ríos, dos intents de captació d'activistes els que es van anomenar espionatge d'estat i el darrer any tres investigacions que han tingut un gran impacte social i polític de tres infiltracions d'agents de la policia en els moviments socials. Fortíssim. Hem traspassat els murs de les presons per posar el focus en la relació entre pobresa i empresonament. Pobresa que empresona, en l'explotació laboral cap a les persones preses, en els CIEs, en els centres d'internament d'estrangers per denunciar les morts, com la d'Idrissa Diallo. Hem publicat també dos llargmetratges documentals que ens han permès tractar temes des de la nostra agenda amb molt més calma i que han recorregut moltes pantalles, han arribat a moltíssima gent, que són Fugir per estimar i ser i Cuidar entre terres. I també ens hem fixat en les múltiples victòries de les lluites populars d'arreu del territori i vam estar cobrint amb altres mitjans els moments de mobilització, imaginació i enginy popular de les agressions policials del... Perdó, perquè anava a dir una barbaritat. No. Voy a volver a empezar. No pasa nada. Es que voy a volver a empezar. Lo vuelvo a decir. Este guión, tela. Porque... Vale. Tela. Des d'arriba, eh? Tela, tela. Vinga. Venga. També ens hem fixat en les múltiples victòries de les lluites populars d'arreu del territori. Vam estar cobrint amb altres mitjans els moments de mobilització, imaginació i enginy popular i les agressions policials durant l'1 d'octubre, el dia del referèndum per l'autodeterminació i totes les mobilitzacions que s'han derivat de les sentències relacionades amb aquest dia. Tots els desnonaments que s'han aturat per les resistències veïnals i col·lectives o la lluita de col·lectius feministes per garantir el dret de l'avortament a totes les comarques del territori. La resistència i la lluita col·lectiva de les treballadores de les empreses subcontratades per Movistar amb el moviment que ja ha quedat històric, Correscales. Toma ja! Home, moltíssima cosa, eh? I al llarg d'aquests 17 anys hem investigat qui i com es volien tirar endavant macroprojectes o infraestructures que ofereixen al territori, com per exemple Barcelona World, Eurovegas, Hard Rock, la línia de molt alta tensió, l'ampliació de l'aeroport del Prat, la ZAL, el Port de València, la Punta... Hem visibilitzat també la feina de plataformes ciutadanes i moviments ecologistes que han denunciat i que segueixen denunciant l'especulació urbanística, la destrucció del medi ambient lligada a un model de creixement capitalista. I seguirem publicant molts més anys més... Per fer tremolar el poder i enfortir les nostres lluites. Els fons d'inversió... i totes les lluites enfortides, vale? Aquí comença l'etiquetatge. Doblegar, retrobar-se, enganxar. I aquestes, a quina caixa van? El pati, el sol, saber escoltar les històries que cadascú comparteix. L'etiquetatge són moltes coses, no només és etiquetar. Es pot imprimir? Necessitem reforços. Com es nota que avui som més? El trobar-te amb la gent, els sucs, els croissants, els entrepans. No es pot etiquetar amb la panxa buida. I enmig de tot, feina física, col·lectiva, compartir aquests moments juntes i assegurar-se que totes les subscriptores reben la directa a casa o allà on vulguin. Un altre etiquetatge que ara passarà a ser mensual. No haurà estat perfecte, però ja hem tornat a juntar-nos un altre matí a la Comunal. Bé, ja estem a la recta final d'aquest acte de presentació del nou paper, un late show que ens hem muntat aquí avui amb totes les de la llei. Tela. Tela late show. Avui presentem la nova directa en paper que passa de quinzenal a mensual, que canvia les seccions, que millora molt el disseny, que amplia també el nombre de pàgines
de 32 a 62, recordem, i dona molt més temps a la lectura. Ha estat un part dur, no? Com un part? Un part, no? Un part, no. O sigui, a veure, un part, diu. Tu has tingut contraccions? Durant... Sí? O sigui, tu has estat a punt de desgarrar-te de dalt cap a baix? No. Sí? No. Bueno, tu has hagut de treure del cap no sé quants centímetres de diàmetre per la vagina mentre pensaves si les seccions es deia sobiranies o alternatives? Jo diria sobiranies. Jo no me'n recordo que deia. Bueno, tu cridaves de dolor quan algú proposava dir-li cultura, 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 atenció, superinnovadores, a la secció ideari? Bueno, i tu quan has vist la nova maqueta o la directa impresa, t'ha agafat una depressió i amb ella un gran sentiment de culpabilitat? No, ¿verdad? ¿Algú t'ha qüestionat en algun moment, digo jo, decidir si vols fer o com vols fer aquest procés d'impremta? No, ¿verdad? No. O sigui, jo això tampoc ho sé, perquè jo no he parit, però segur que aquí hi ha moltes companyes que sí que ho han fet. No? Vale. Deixem, sisplau, de comparar processos costosos amb un part. Ha estat dur, però un part no ha estat. No ho tornaré a fer. Esteu d'acord, no? Home... No tornaré a fer. Home, ja està bé. Ja està bé. No tornaré a fer, Sara, vale, perdona. Vale. Perdona. Però si no... No, però posem en valor a la gent perquè això és... Sí. Perquè si no, tu preguntaria ara a Pau, a Maya, al Gaisca, a l'Andrea, a Gerard o a la Maria, no? Si no estan contentes de veure la criatura que han dissenyat, estaran orgullosíssimes, vaja. O a l'Eloi, que a banda de locutar el vídeo de l'etiquetatge magnífic i meravellós, junt amb el Mati, no? Han resignificat totes les seccions. Després, si no, gràcies a la Míriam, que ha eixit això lliure de faltes d'ortografia, ha quedat en un estil i una correcció bueno, divinity. Preciós. O Anna, per exemple, no? Que s'ha encarregat ahir de posar tot en les xarxes socials per digitalitzar i promocionar aquest nou llançament. Sí. Què et pareix? Demanem-li un aplaudiment, no? Sí, que no ha sigut un part, però ha sigut l'hòstia. No ha sigut un part, però ha sigut un procés molt dur. Una superfeinada. Un any i mig, o així, més o menys. Tela. I bueno, fins ara, no? Que ja hem presentat dues de les tres grans seccions del paper, el Sotafocus i el Sobiranies, ara toca presentar l'ideari. Sí, ara toca presentar l'ideari. I bueno, també per qui es connecti ara, recordar que estem a l'Ateneu Popular de Nou Barris, que aquí ens acompanya una banda meravellosa que es diu... Delicates, molt bé, que estem encantades d'estar aquí també. I que les que esteu aquí avui després podeu gaudir de les actuacions de Jojet i Maria Ribot, Les Cruet, Miss Raisa, The Gardener DJ Set i les P de totes. Tot això amb la magnífica complicitat de Alterevents. Madre mía, es que... Madre mía, los nombres de las cooperativas. Es que esto es fuerte también. Que gestionen la barra. Moltes gràcies, companyes, per gestionar la barra. Gràcies. Molt bé. I també, bueno, tornem a agrair, no?, l'Ateneu de Nou Barris, que sense ells, pues, això seria un intent cutroncho de presentar aquesta nova directa, total. Però ens estan fent de tècnics de llums, de escenografia, ens han fet la planificació, el són so, i han fet que nosaltres lluïm així, tia. Bueno, i que tot això lluïsca increïble. Sí, sí. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Bueno, bueno, un poquito más de aplausos, ¿no? Que esto ya está llegando al final, vale. Así nací. Más gracias. Es que... Así nací. Dale. Molt bé. Molt bé, molt bé. Així nací, que sembla que són ahí com 200 persones, no? Una tremenda jauria. Sí. I res, pues bueno, ara va, ja no me'n redré. Mone, a fer el que hem de fer. Presentem l'ideari. Vale, vinga. Començarem de dient que aquesta secció, pues, bueno, és la més fresquita, no? A nivell de disseny, ha canviat molt, és més diferent que la resta de seccions i ho veureu perquè pues, la utilització dels colors, els elements del disseny, són molt més creatius i innovadors. I perquè fa el contingut, pues, barreja cultura, pensament, reportatges, articles d'opinió, assaig, memòria, literatura... Bueno, el que has dit és que es manté tot igual, no? Bueno, vull dir que s'imprimés en paper i ja està. És l'únic que m'has dit. Bueno, tia, no. No? A veure, jo què sé. Sempre hem tingut reportatges de pensament, d'opinió, de literatura. El que passa és que, bueno, anàvem un poquet caos amb el terme este de cultura. Amb el tema cultura no ho teníem molt clar, no.
I aleshores... Pues... Un calaix de sastre, una mica. I entonces li ho hem endreçat i s'ha quedat... Ho hem endreçat. Preciós. Meravellós. Molt bé. Explica'm. Pues bueno, res, haurem de parlar també de memòria, no? D'una de les noves subseccions que abans pues, no la trobàvem el paper, no? I també a mi m'ha fet un poc pensar, no? Dic, clar, és que al final la directa té un poc de rollito nostálgico, no? Un poquito rollo... Com d'abraçar el passat. Com del passado, sí, com de enyorar... Això, vaja. Enyorar tiempos vale. anteriores, no? Pot ser, pot ser. No. O sigui, sí, o sigui, estic pensant que paper, igual amb això, paper, paper. Sí, amb això tota l'estona dient, subscriu-te al paper, apunta't, inscriu-te, llegeix els articles en paper, són paper, no? Paper. Vull dir, en ple segle XXI, paper, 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 o sigui, abans mortes... Que sense paper. Que sense paper. Que no hi ha manera de llevar-se... No, no hi ha manera, no hi ha manera que ens hem fet. El paper? No. Però bueno, no. Tia. Jo què sé, no. També te digo, esto se está grabando, ¿vale? O sea, estem gravant, i això, antes o després, anirà al YouTube, ¿no? Com a mínim, a YouTube, sí, a totes aquesta, les redes socials, aquesta esfera digital. A internet, a un Instagram, ¿no? Mos farà l'Anna i un... Claro, o sigui, no només tenim el paper, vols dir. No només, no? Després, també és veritat que si anem de paella, per exemple, o sí. anem a fer una calçotada, no? Que així estem més de calçotada. Clar. I la penyita pilla la directa, venga que sí, esto va... Bueno, i el tema de les filles, tot això, sí. Claro. Sí. Bueno, a veure, jo crec que ens estem enrotllant moltíssim, ¿vale? Sí, jo crec que ja està, podem tallar això. Per parlar de temes de l'esfera digital, convidem a dues persones que parlen molt millor que nosaltres d'aquest tema, i que interessa molt més, un fort aplaudiment a Proyecto Una. Projecte Una, com esteu avui? Esteu bé? Bé, no? Bé. Molt contentes d'estar aquí. Veniu contentes? Sí, supercontentes. Que bé. Nosaltres també, de tenir-vos aquí. Que bé. Gràcies. Tenim moltes ganes de parlar amb vosaltres de tot això digital i us hem convidat a vosaltres també perquè fa molt de temps que utilitzeu les xarxes, l'espai digital, no? Per fer bàsicament comunicació crítica, comunicació antifeixista... tot això com un estil molt innovador, molt creatiu, no? Amb això dels memes, el domineu molt bé aquest llenguatge digital a les xarxes i per això us han convidat, bàsicament. Vale? Què és això de Proyecto Uno? Ens expliqueu-nos una miqueta què és això i per què neix Proyecto Uno. Antifeixisme cookie, dieu, no? Què és això d'antifeixisme cookie? Bé, Proyecto Uno és un col·lectiu d'escriptura que al final... acabem a xarxes una mica com per inèrcia i perquè creiem que s'hi ha de ser ara mateix, que no tenim altre remei. Però la idea de Proyecto Una neix com per estudiar i analitzar com es generen les comunitats a internet. Vale. Llavors aquí tenim, com per una banda, tot el tema com més lluminós, com si diguéssim, no? de quines resistències es generen, quins processos de revolta... si han gestat o han crescut allà, quins idearis, no, feministes, antiracistes, etc., han trobat allà com la seva comunitat i han contribuït a difondre certes idees. I, per altra banda, hi ha com tota la part que fa menys gràcia, que és com l'ultradreta, com els missatges d'odi es reprodueixen i es difonen des d'allà. El tema dels incels... Exactament. Llavors, l'antifeixisme cookie és un concepte que fem servir perquè ens fa molta gràcia i perquè hi ha gent que s'enfada molt. Perquè era com, és com la idea de donar-li una mica la volta a que el feixisme, evidentment, és el de sempre, però la forma amb el que es presenta ara és s'ha de ser com espavilada, no? Com si diguéssim, i se li ha de saber donar la contra de maneres que potser no són les tradicionals que hem fet sempre. I s'ha de reivindicar, no?, amb un feixisme que està com molt relacionat amb i que apela molt a la masculinitat o a certes masculinitats que no acaben de trobar el seu lloc, amb l'auge del feminisme, etc. Doncs s'ha de donar una contra
no? Creiem que tingui com doncs, Sailor Moons i colors pastels i coses d'aquestes, doncs com a mínim... Bueno, lletres, aquesta és la nostra proposta, proteïna. Que no vol dir que les altres no puguin existir, però en aquesta hi ha de poder cabre tothom. Molt bé. Bueno, a la directa és veritat que hem anat una miqueta lentes amb les contradiccions aquestes que ens provoca les eines digitals. Anem una mica lentes, vull dir que ja està, ja ho sabeu. Vull dir. Jo, bueno, jo no, però segur que moltes recorden el primer debat que vam tenir, no? Per si obríem o no el Facebook, vale? O si penjàvem vídeos al YouTube, tu imagina, saps? Vull dir, que hem anat seguint una miqueta remolc tot el tema de les tendències de la comunicació digital, no? I bueno, vosaltres com veieu, des de la vostra perspectiva, com utilitza la comunicació digital la directa? Seu, podeu ser molt sinceres i sinceres, sisplau. Et sona la paraula boomer? Sí. Somos superboomers. Ja ho sabia, tia. No, és que sabia que ens anaven a dir això. No, ser una mica menys troll. A veure, jo què sé, també hi ha com una mistificació de lo tecnològic i de lo digital que jo crec que ens afecta a totes perquè estem en un moment en el que com el capitalisme, que al final el que ha de fer sempre és créixer, perquè és, sempre va en aquest imperatiu de més, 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 i hem arribat a un moment en el que bàsicament el planeta està esgotat a molts nivells i de fet és com un esgotament que ja no és només planetari, energètic, de fronteres, de que ja no hi ha més llocs que puguis anar a conquistar, sinó que l'esgotament també entra en nosaltres mateixes, no? Vull dir, estem esgotades, estem tot el dia de no me da la vida, no puc més, etcètera, etcètera. Pues llavors, com que la tecnologia i el digital es mistifica com una nova frontera que sí, aquí és on està la nova ganància, no? Aquí trobarem tal i hem d'estar aquí. Hi ha com també aquest imperatiu de que hem de ser i nosaltres a Projecto Una pues sí que som molt de hem d'estar ahí, però primer perquè ens agrada molt l'internet, o sigui, és que som... Sí, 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 perdem molt el temps ahí. Som molt cracs. I no sé, o sigui, tampoc em veig des d'un punt de vista que pugui dir ostres, la directa feu aquestes coses bé o feu aquestes coses... O sigui, porteu 17 anys... Però si us podeu donar uns tips des de la vostra... O sigui, és que jo crec que el tip és que has de fer allò en el que tu creus que està ben fet i has de organitzar-te i tenir una agenda i tenir clar el que a tu t'agradaria veure. O sigui, vull dir, al final nosaltres el que fem és copiar descaradíssimament tot, també perquè ens agrada molt la cultura del remix i tot això, no? El copyleft i totes aquestes coses. I és que, vull dir, els grans invents de la història de la humanitat han sigut en plan de aniré a fer això, però com que no se'm dona molt bé, pues diré que el faig d'una altra forma. I en aquest no? Remix i error i no sé què és com surten les coses. I jo crec que, jo que sé, a la directa heu estat 17 anys i esteu aquí i és impressionant que això existeixi d'una forma totalment independent en un món tan salvatge com és el món de la comunicació. I al final jo crec que el que importa sobretot quan t'enfrontes als mitjans digitals és entendre com funcionen per poder activar o desactivar les coses que t'interessen en X moments. Però no fer les coses perquè s'han de fer, no? Perquè per aquesta dir, és que si no estàs aquí no estàs en lloc, sinó que... Sí, això ho tenim molt també, no? Com hem d'estar en totes les xarxes, no? Sí, sí, i a vegades és com, bueno, estàs ahí perquè tu creus que s'ha d'estar i perquè t'agrada estar ahí, perquè creus que té una potencialitat, però sentir-se obligada al final és com, bueno, anem a imposar també nosaltres els nostres marcs una mica, no? Si tenim el poder, l'organització i l'autonomia de fer-lo, és també molt interessant. Mm. Bueno, i que a més, ara s'està acabant Twitter, diuen, no? Tant de bo. Tant de bo, tant de bo. Bueno, i per què creieu, o si és que ho creieu, no? Que és important que la directa, mirant cap al futur, no? I els reptes també que li venen, decideixi seguir apostant pel paper. De forma transcendental. A veure, que una cosa, nosaltres al final som un col·lectiu d'escriptura i el primer que vam fer va ser publicar un llibre en descontrol. La cerca, que era investigació... Que és una mica en plan de, mira, les coses que passen a internet a un llibre. O sigui, això també és molt reboomer, eh? O sigui, si ho penses una mica. És veritat. Clar, però després us poseu allà el Sailor Moon, la no sé què, el llibre rosa. Una portadeta, increïble. I bueno, claro, és otro rollo. Sí, però, o sigui,
jo crec que al final és com, normalment no mistifiquem unes coses o altres, tampoc mitifiquem el paper. O sigui, vull dir, a mi m'encanta tenir les coses. Jo sóc una persona extremadament fetichista del paper i alhora també és com, llibres aquest per aquí, el subratllo, no sé què. Jo què sé, i altres persones que no els poden subratllar o que no poden tocar res. Vull dir, però com que, bueno, s'ha d'entendre quines potencialitats té cada format. No? I, ostres, hi ha coses que jo què sé, jo he determinades coses que no em llegiré en el mòbil, perquè és que si em poso a llegir un totxaco de 600 pàgines al mòbil, em faran mal els ulls, i un llibre o algun paper té com pues un altre temps, una altra forma de comunicar, no? T'obliga a establir un espai diferent... I llavors, pues, jo crec que... Sí, el pots agafar, el pots tornar a deixar, no? Sí, no sé, i aquesta fisicitat de passar les pàgines, tot això és important i és bonic, i sense mitificar-ho tampoc, no? Però igual que això té les seves coses, i el feed infinit pues, té altres coses, potser coses bones, no tantes, però jo què sé, també permet pues, entrar en un altre tipus de comunicació o d'estat mental, i s'ha de pensar en... quines coses són més apropiades per a un espai i quines coses són més apropiades per a un altre. Els memes superlletjos que fem nosaltres, pues potser no té sentit que s'imprimeixin. Té molt sentit que tu estiguis al feed d'Instagram i de cop i volta et trobes una cosa lletjíssima i dius, però què cony és això? I has, no? I has de captar l'atenció. Un reportatge, cuidat, que necessites seure, llegir-te, no? Que és empollar, pues té també el seu espai al paper. No? És com pensar quin sentit té depenent de quin tipus de comunicació vulgui fer. Sí. L'últim article de la directa, d'aquest paper, que el signa el Pol Julià, que per cert que no ha pogut vindre, però que també estava convidat, perquè ha agafat Covid. COVID? Cosa, una cosa molt 2020. Això és 2020? Molt 2020, sí. La gent agafa Covid però encara. En l'article afirma que en algun moment la tecnologia no és neutral, no? I que el totalitarisme algorítmic s'ha imposat a través d'una habitual però errònia equiparació entre gratuïtat, baix cost, democratització... Què en penseu? Sí, té raó. Sí. Siguiente. No, totalment. La tecnologia no és neutral, o sigui, res, la neutralitat no existeix, per començar. Vai. Neutralitat és un concepte abstracte que no aplica a la realitat. La tecnologia, especialment, no, en el que parlàvem de la mistificació aquesta que envolta el fenomen tecnològic, és una cosa com molt perillosa, perquè és com la tecnologia avui en dia és omnipresent, i ens afecta moltíssim i s'hi donen violències i passen mil coses, però per altra banda molt poca gent sap com funciona exactament i molt poca gent la sap arreglar i molt poca gent pot decidir com funciona. I les tecnologies que utilitzem en realitat estan programades per una gent concreta, perquè quan parlem de programació sembla que la programació sigui una cosa que està com tan optimitzada, que està feta així perquè és la manera més eficient. I que ens queda com molt lluny, no? Sí, però hi sembla com que hagi de ser així, que si ho han fet així és perquè és la millor manera de fer-ho. I això no és veritat, això ho ha fet una gent, o sigui, una gent i encara que ho hagi programat una intel·ligència artificial, aquesta intel·ligència artificial també l'ha programat una gent i l'ha alimentat amb unes bases de dades que les ha generat una gent. O sigui, sí. I aquesta gent està travessada doncs pel que li toqui en el seu moment, pel patriarcat, pel capitalisme, per el lloc d'on vingui, etcètera, etcètera. I les tecnologies que utilitzem concretament estan fetes la grandíssima majoria per homes cis, blancs, heterosexuals, occidentals que viuen als Estats Units, a Silicon Valley. La gran majoria de tecnologies que utilitzem. Llavors, aquestes tecnologies reflecteixen la manera de fer aquesta gent. Clar. I què pensen aquesta gent. I ells es pensen que és neutre, però no és neutre, evidentment que no és neutre, res és neutre. No. Per tant, no tenen en compte les violències, no tenen en compte els discursos d'odi que no els hi afecten, etcètera, etcètera. Llavors, sí, jo crec que aquesta és l'explicació de què vol dir que les tecnologies no són neutres. I sí, totes estem, no, quan utilitzem aquestes grans corporacions a les que diem internet, al final internet hauria de ser molt més que això, però a vegades se'n redueix molt això, doncs sí, estem a la mercè d'aquests algoritmes. I és que el paper davant d'allò digital és veritat que ens dona temps, ens dona espai, ens dona calma, no? Una mica pues, el que hem volgut resaltar en aquesta campanya que hem construït amb Bruna. Al final, el paper, no? Com que és
perdura, es queda, no?, amb nosaltres i es converteix a poc en una relíquia, no?, perquè el podem preservar. I la digitalització al final permet com una gamma, no?, de noves creativitats, de fer coses noves possibles, una constant com evolució. I al final també és útil, no?, per a fer al final comunicació transformadora. Uh-huh. Aleshores, creieu doncs que hauríem de saber utilitzar les potencialitats, no?, dels dos formats? Sí, no? És una mica el que tu has dit abans. Sí. Igual, o sigui, quan parlem d'internet, quan parlem de xarxes, també s'ha de tenir en compte que, o sigui, la Directa té una pàgina web que està superbé. Jo puc demanar un aplaudiment per la pàgina web de la Directa. Un aplaudiment. Gràcies. Gràcies. No? I al final, això, jo crec que això és el que porta la Directa al món digital i el que porta a internet. I al final està fora d'aquestes grans corporacions de les que parlàvem fins ara i està construint l'internet que volem i que desitgem. No? Després una altra cosa és que sigui necessari agafar aquesta pàgina i trossejar-la i fer un tuit i fer un post d'Instagram i fer tal perquè les coses arribin a més gent i per difondre constantment i anar pensant com en formats com per arribar a la gent que encara no està convençuda. Clar. I llavors estem una mica abocades als titulars marketingians per sobreviure a les xarxes o a l'espai digital. Què penseu d'això? O sigui, és com que estem abocades a, desgraciadament, a viure en el capitalisme. No? És una pregunta que, o sigui, pot ser també una mica com... A mi em porta una mica el comunista amb iPhone. No? És com, clar, o sigui, estem abocades a això, al final és com que han de fer coses de màrqueting perquè vivim dins d'aquesta lògica. Igual que hem de treballar per a multinacionals terribles i hem de fer un munt de coses que no ens agraden, però, novament, jo crec que l'important és que tenim confiança en que el que fem comunitàriament té una qualitat, té un sentit i ens agrada i fem les coses que ens agradaria veure. No? Quan fem aquesta portada, quan escrivim aquestes coses, ho feu a la Directa perquè penseu això és necessari i això és el que jo voldria veure publicat. Llavors, clar, si l'has de posar el brilli-brilli o el pescaclics necessari per tal... Bueno, pues són coses que sí, que es pot fer, però que jo que sé, que al final és com la tirania del format, però que, bueno, vivim en el món que vivim i no s'acabarà demà, desgraciadament, veurem si demà passat, per a demà crec que anem una mica apurades per acabar demà amb el capitalisme, a veure si això, la setmana que ve, però que vull dir que al final lo important és confiar en el procés que tenim i en el que fem té la qualitat que nosaltres voldríem veure en un producte. I si li volem posar pues, el pescaclics una mica tal, ok, però... Clar, sense complex. Sí, a vegades també des de les esquerres no, ens martiritzem molt i sembla això no té la puresa exacta que hauria... No, el nivell de puresa de tal... bla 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 b
Pues nada. Desusos que em pregunto. De què serveix tenir un barret si abriga un cap buit? De què serveixen els vidres si és per veure la finestra de l'ordinador? De què serveix la descendència si no pots comptar-li les pigues de la cara? De què serveixen llibres que no s'obriran si les parets ja són prou fortes? De què serveix un gos quan el pipicant és l'Edèn de la ciutat? De què serveix l'activisme si obres el llum i ja fas ombra? De què serveix que tot sigui política i després les urnes passin l'escombra? De què serveix l'anglès des del biberó quan la teva llengua està desemmarada, baby? De què serveix quan... Hòstia, merda. Vale.
se m'ha acabat la bateria. ningú té un mòbil per deixar-li, no? Bueno, per sort sóc una persona previsora i he canviat el paraigües per un faristol i un recital, vull dir, el paper imprès del recital. Ara ho faig així, des de que passa aquest canvi climàtic. Així que, si em permeteu, vaig a... Bueno, no sé, no? És aquestes coses que té el paper, no? Que no se li acaba la bateria. No se li acaba la bateria, no? No se li acaba la bateria el paper, Pere. Clar, clar. Molt bé. Doncs continuem. Ens havíem quedat amb el desemmarada Baby. De què serveix prendre's llicències quan vius permanentment en el privilegi? De què serveix aprendre modals en lloc de desaprendre la mascarada? De què serveix plantejar-se uns principis en el sistema de la patacada? De què serveix servir en el cant del desservir? Bla, bla, bla. Ai, t'estic tapant. Ens estem aquí enfilant, no? Vols que em fiqui més aquí? Sí? Molt bé, doncs bona tarda. Estic molt contenta d'estar aquí i que em deixeu fer el que em dóna la gana. Gràcies. Primer de tot, felicitats per 17 anys. Jo no sabia que cada any feu aniversari. Vaig pensar, per què celebren el 17? Què amaga el 17, no? No és ni majoria d'edat, no sé. Bueno, això, que moltes felicitats. I estic molt contenta d'estar aquí, gràcies per convidar-me. I res, que us porto uns quants poemes que he triat per l'ocasió. I això és que la poesia no és una lleixa amb pols i caspa i fums. No, és que la poesia és l'hòstia, ja està. Així que som-hi. Continuem amb un poema que es diu Focs artificials, de la Raquel Santanera. Van agafar amb cada mà una flama i després van entaforar-se-la als ulls per ser noves criatures i desfer-se del sistema. Però l'incendi va cremar totes les hectàrees cranials. De lluny, semblaven experts en pirotècnia i bona falla. Rodejats per titelles fets amb gomes, recreaven un estadi mític on els ídols es consumien amb la mateixa intensitat que un llumí. D'un a l'altre, així d'un, l'altre, així d'un, l'altre. Ja s'ha dit alguna vegada, al costat del criador de puces sempre hi ha el criador de rates i de circs. Que bé, Sara i Tere, tocar el paper, poder-lo tirar, no? Com fa en Bob Dylan en aquell vídeo, que va tirant les cançons. Jo faré el mateix, vale? Doncs bé, ara és el moment... Sí, faré el mateix. Ara és el moment que pugi a l'escenari la Mònica Terribas. Un fort aplaudiment, sisplau! Per què? Per què? Diem-ho, per què? Tot seguit els posem la nit al dia, més ben dit, la directa al dia. Ei, tu, ets un directero. Directero, directera, directeri. Però potser ho escurçarem i direm directi. Que apostes per un mitjà de comunicació en català... Ah, aquí podríem fer una música, no? Em podríeu ajudar? Després de cada... Després de cada directi, feu un... No, no, un copet. Aquí ja es leva. No, un copet.
Pum, vale? Molt bé, moltes gràcies a la banda, moltes gràcies per estar en directe. Això és la directa del 17è aniversari. Que apostes per un mitjà de comunicació en català d'actualitat, investigació, debat i anàlisi? Directi! Que entens el periodisme com una eina de transformació social, tot denunciant els abusos i les injustícies i potenciant les alternatives? Directi! Que et constitueixes en una cooperativa sense preveure els atacs d'ansietat que vindran i obviant que suposa per a l'addicció a la feina un èxit assegurat i t'ho dic jo mateixa? Directi! Que estàs tan loco, loca, loqui, pel paper i el periodisme d'investigació que penses que passar d'una publicació quinzenal a mensual és la millor manera de conciliar despeses econòmiques i ideologia en un món neoliberal? Directi, directi, directi. Que dones la teva vida per oferir informacions de qualitat refusades i arrelades al territori i als moviments socials dels països catalans perquè encara creus en els països catalans? Directi! Que consideres l'autogestió com el millor model per garantir la independència i la llibertat d'un mitjà de comunicació cada dia de l'any, especialment els dies finals de cada mes? Directi! Que creus en l'assemblearisme, en les birres i la sarna? Directi! Molt bé, moltes gràcies. Un fort aplaudiment, Mònica! Que fort, Eva, que fort. Gràcies, Sara. Increïble, increïble. I ara, si em permeteu, ja em coneixeu uns quants de vosaltres, bé, si em permeteu, és un formalisme, no? Un formalisme d'inèrcia del llenguatge, perquè això ja ho hem votat en assemblea, que faríem un micro obert. I en aquest micro obert, doncs, ja sabeu que a mi m'agrada participar i bueno, recitar l'Ovidi Montllor i també el Miquel Martí Pol. Però aquesta vegada he decidit canviar, companys, companyes, he decidit canviar. Aquesta vegada recitaré a l'Eva Ortega, una noia que és dona, que és jove, 35 anys, és molt jove, és desconeguda, és de Can Davano, és a dir, la perifèria de Catalunya, i de classe treballadora, com totes vosaltres. Li falten quotes d'opressió, com totes vosaltres, però és que l'Ovidi i el 3Ms, a Miquel Martí Pol, també els en faltaven, així que allà vaig. No! Això és l'Eva, també! No! Companyes, entre aforisme i aforisme de l'Eva Ortega, alçaré la sabata com un puny de lluita. Vull que repetiu amb mi, fins aviat, gangsta, entre aforisme i aforisme, d'acord? Quan aixequi la sabata. Allà vaig. Vinga, vinga. Ous estrellats per esmorzar i començar el dia amb dosi universal. Fins aviat, gangsta! Anar a la platja no és el mateix que anar al mar. No fotem. Fins aviat, gangsta! Cap dieta de règim o detox. Visc de sopes de lletres per aprimar les paraules. Fins aviat, gangsta! Que et folli un peix! No és insult si en neixen sirenes. Fins aviat, gàngster! Sedimentar, sedimentir, sediment, sediment, tu. Fins aviat, gàngster! Esperar el que no es pot esperar d'uns estudis és masoquisme il·lustrat, però m'ho tatuo el currículum. Fins aviat, gàngster! Por quan el cor dictes i no fa, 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 fa. No fa cap falta d'ortografia. Fins aviat, gàngster! Crec que en un Déu pare tot poderós i ja penso en l'hòstia. Fins aviat, gàngster! Voler, volar,
la dislèxia del desig. Fins aviat, gangsta! No us sento que digui gaire, eh? A contracor no faré res, però com més a la contra, més amb cor m'hi veig. Fins aviat, gangsta! Sense sense i la C trencada. Fins aviat, gangsta! Moltes gràcies, David, joder! Terroristes que m'agraden, de l'Eduardo Lesti. A mi m'agradaria ser terrorista perquè tota la gent guai i poderosa que conec és terrorista. Juli César, Caterina Albert, Michael Jackson, Sarah Kane, tots ells terroristes. Qui més? Lady Gaga, Miguel de Cervantes, els guardiurbans que van calcinar un cadàver per amor, Henry Miller, terroristes tots ells. Jo vull ser terrorista perquè només els terroristes són capaços de molar. Federico García Lorca, terrorista. Aquiles, terrorista. Ada Colau és una terrorista. Aristòtil, terrorista. Simplicius, terrorista. Pina Baus, Minnie Mouse, Ulisses, Lisa Simpson, Lionel Messi. Tots aquells que hagin molat mai són putos terroristes. Goya era un terrorista de l'hòstia. No hi ha res més guai que ser un terrorista. A mi, de petit, m'estiraven del colze i em deien imbècil, què vols ser de gran? Jo els deia terrorista, hòstia, terrorista! Terrorista com la Hannah Montana! Terrorista com el marquès de Sade! Terrorista com Ofèlia! Terrorista com Johann Sebastian Bach! Merci. Gràcies. I ara per baixar una mica i tornar a casa, que és aquí a la directa. He portat un poema d'en Blai Bonet que és preciós. I espero que us pugui arribar. Es diu Gaspar Hauser, número 2. Deixeu-me fer una respiració, perquè m'he esverat més del que em pensava. Que cadascú, a partir dels 18 anys, es deixi créixer els cabells durant 2 anys. Es deixi créixer la barba durant 5 anys. Es deixi créixer les ungles durant 7 anys. Abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú sigui titular de la seva vida. Que cadascú sigui aguantat just pels seus 200 ossos. Que cadascú visqui sense demanar permís per viure. Que cadascú, si no fa comptes de tenir un fill, faci l'amor amb qui sigui, sia per la geografia que sia, abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que cadascú aboqui l'odi damunt tothom qui odia. Que cadascú defensi just el que li és rendable. Que cadascú sigui el seu propi emperador. Que cadascú decideixi fins quan. Quan ha de durar la guerra. Que cadascú decideixi fins quan. Quan ha de durar la pau. Abans de dir home a un salvatge i abans de dir salvatge a un salvatge. Que quan et moris d'amor t'hagis de casar. Que per poder viure t'hagis de fer una assegurança de vida. Que quan tinguis set d'aigua et facin fer un clot. Que quan siguis lliure hi hagi un bombardeig.
que quan a l'hivern et vegin nu et donin un tassó d'aigua, que quan demanis notícies t'enterrin, que del pa just en coneguis el forner, si dius home a un salvatge i si dius salvatge a un salvatge, que ningú no digui l'altre a un altre, que ningú no digui jo el seu nom, que ningú no posi el seu nom sota un acte que li obliguen a fer, que ningú no digui seu el seu amo, que ningú no digui seu el seu amor, que ningú no digui teu el seu amor, que ningú no digui pare a ningú, que tothom digui mare a la seva mare, abans de dir salvatge a un home i abans de dir salvatge a un salvatge. Cap moble no té permís per dur pols. Cap home no està autoritzat per deixar de ser la bellesa. Ningú no està autoritzat per no tenir autoritat pròpia. Cap abric no té permís per prescindir ni d'un sol botó. Cap home no és tan indigne com per aguantar-se recolzat a un altre. Ningú no té permís per semblar un altre. Tothom és prou document com per poder anar indocumentat. Ningú no té permís per creure que sigui veritat el que un carnet d'identitat diu d'una persona. Cap home no està autoritzat per dir llibertat a la seva llibertat. Ningú no té permís per encendre un ciri quan fa sol. Tothom està obligat a dir que la creu és un instrument de tortura i a no dir home a un salvatge i, sobretot, a no dir salvatge a un salvatge. Per molts més anys la directa i visca. Gràcies, Eva Ortega Puig, per aquesta actuació que s'ha preparat aquí avui. Què? Vamos, banda, no? Ah, banda? Vale, venga. Dale, aplauso. I gràcies, moltes gràcies al Projecte Una per aquesta magnífica entrevista que ens heu fet. Vos acomiadem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, ja estem bastant al final de l'acte. Esperem que us hagi agradat, que hagueu entès una mica per què passem de quinzenal a mensual. I abans que res, també dir-vos que la directa és molt més que aquestes grans tres seccions que hem presentat aquí avui i que també tenim l'entrevista, la internacional, tenim una secció també que es diu El Nosaltres, una altra que tanca cada edició que es diu Som Cooperativa, l'Espina, i que al mig també, si l'obriu, així com al mig, heu de vigilar de no caure perquè trobareu una foto a doble pàgina. Molt bonica, preciosa, que us impactarà. I és això, no? Pues que té més aire, és més fresca que una sala, té moltes imatges, moltes il·lustracions, i fa la lectura pues més reposadeta i molt més lleugereta. I, a més, ve grapada, i totes les patinetes han passat per el forn i fa ganes de menjar-la. Bueno, i ja està. La directa comença. Una nova etapa que engeguem amb fermesa, amb determinació, amb aliances encara
més fortes que abans, sinó també mireu quanta gent estem aquí avui aquí, som moltíssima gent, perquè aquesta barreja una mica que té la directa, no? Entre família, col·lectiu, militància, feina, no? Fa també que aquests projectes, no? S'hagin anat forjant de manera molt concreta, no? Bracet a bracet, cor a cor, bueno, una mica així, xup-xup, hem fet xup-xup durant molts anys, no? Sí. És un mitjà també que neix del moviment del carrer, no? Amb aquesta voluntat de trencar amb l'hegemonia principal i estàtica dels mitjans de comunicació i sobretot, amb aquesta voluntat sempre de fer periodisme rigorós, crític i que es fixa en aquelles ombres informatives que el sistema mediàtic produeix. I un mitjà així només podia ser possible gràcies a cada una de totes les persones que ha cregut i ha aportat de la forma que sabia, militantment, des de les primeres assemblees del 2005, passant per tots els debats disputats en les diferents locals, tant a Poblesec, a l'Hospitalet, al carrer de Riego de Sants, a València, a l'Espai Comú, a la Comunal, però també a Perpinyà, a Lleida, a Manresa, a Palma, a Eivissa, a Alacant, a Castelló, a Vic, Girona i a tots els nuclis que han brollat al llarg d'aquests 17 anys de trajectòria. Mare meva. També ha estat possible gràcies a cadascuna de les 7.000 lectores i subscriptores que han passat per la directa. Des d'aquelles que des del primer dia ho van tenir molt clar, aquelles també que potser s'han afegit perquè els hi va cridar l'atenció l'agenda del 2022, no? I també cadascuna de les persones que aporten una quota anual per rebre la directa a casa on sigui. Contribueixen a dignificar la nostra feina, a dibuixar un camí de futur amb molta independència editorial. I a les 300 sòcies, també aquelles boges que aposten per el canvi d'associació a cooperativa, fan una aportació econòmica i també de temps i creen l'organització empresarial que a vegades, és veritat, ens ve una miqueta de nou, però que anem aprenent i anem entomant. I a les que més de fer-se sòcies, també participen de tots els òrgans que té la cooperativa. I a totes les que han passat algun moment per la en algun moment per la directa, en diferents tipus de relació, les que estan molt dins i les que estaven dins i tampoc ara estan. Molt bé. I les etiquetadores, que és una de les feines més invisibilitzades de la directa i també són superimportants. I a les que distribueixen. A les que ens segueixen, ens llegeixen, a les que estan pendents del que publiquem. A les que escriuen, les que dissenyen, les que pensen, les que riuen, la celebren, la il·lustren, la graven, la transformen. Per suposat, a tot l'equip de treball, que és el nostre timó del dia a dia i també sense ells i elles no estaríem aquí avui. Efectivament. I a totes les que estem avui també així per a celebrar aquest nou camí que han fet col·lectivament i que no podria ser possible sent tan poques. La directa és un projecte col·lectiu autogestionat i rigorós. Llarga vida la directa! Thank you.
Thank you.